Com accedir al catàleg de la biblioteca? A la pàgina principal de la web Biblioteca i TIC trobareu dues possibilitats d'accés al catàleg. La cerca ràpida, que permet fer cerques per paraula clau, autor, títol i matèria, o bé, totes les opcions del catàleg, des d'on accedireu a totes les modalitats de cerca i que us explicarem amb més detall en els següents vídeos.